que esos carteles no tenían por qué quitarse porque eran libertad de expresión. Aprendamos de los demás. Gracias. Moltes gràcies. Sotmetem la moció a votació, sisplau. A favor? Sisplau, mira, ara mateix podeu baixar tots aquest cartell o faré desallotjar la sala, perquè l'article 16 del ROM prohibeix expressament portar cartells al ple. Així que si no ho feu quan digui 3, faré desallotjar la sala per la policia. Policia, sisplau, passin, retirin. Sisplau, retirem-nos tot del ple. És que està prohibit, sisplau, ho sento, ho diu el ROM. Francisca, por favor, silencio. Sí. Esteu anant en contra de la llei. No. Sisplau, mira, en retirem tots els que hem votat a favor de la moció, que la policia actuï. Sisplau, us els podeu emportar? Us els podeu emportar, sisplau? Sisplau, baixem els cartells i anem sortint? Anem buidant la sala de plens? Fem un recés de 5 minuts? Ho he advertit. Han continuat amb la seva actitud. Jo tampoc. Es lo que querían. Ja està. A provocar, Roberto, así no se puede permitir. Es insultante lo que hace. Ja està, s'ha acabat. Muy bien. Viva la democracia, Roberto. Bueno, s'ha acabat. S'ha acabat! Prou! Vale? Sí, continuem el ple amb normalitat, sisplau. Sí, el punt... Jo... No me... Fuera, sisplau, fora. No, señor. Fora. Yo no le he insultado. Y ante una mentira, yo no... Fora. Fora. Fuera. Antonio, por favor. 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 He cambiado el ram ya. No val opinar. Pues sí. Això és intolerable ja, bueno, vull dir, tu. Sí. Nuri, ho sento, sisplau, vine a veure quan vulguis, però aquí s'ha acabat el ple, perquè és intolerable l'actitud de certes persones, la veritat, intolerable. Intento donar veu a tothom, ho intento, però hi ha coses que no es poden tolerar. Ho enteneu? Ho enteneu? Que no pot venir aquí ningú a amenaçar a ningú del públic del ple? Que no ho enteneu, això? Que no ho enteneu? Que hem de conviure, senyors, que som un poble. Un poble. Un poble. Un poble. Ho enteneu o no? No pot venir ningú aquí a amenaçar ningú. A ningú. I menys a la sala de plens. Que és la sala més... Calli, sisplau, calli. Que és la sala més institucional que tenim.
S'ha acabat el ple. Disculpa, Núria, parlarem demà si vols. Un... No, s'ha No? acabat.